La cuina d'en Jaume. Si no heu posat mai claus o ginebra en gra en un rostit, o tomàquets sencers, ni l'heu emborratxat. Si tampoc heu posat mai poma, o patates en daus fregides, a què espereu? Estan boníssims. Soc en Jaume Camproví, des de Sitges. I avui farem pollastre rostit amb patates. Com sempre, primer reunim tots els ingredients. I el pollastre de pagès. I les patates són les estrelles. No passa res si el feu amb menys ingredients, però feu-lo. Però amb aquests us llevareu els dits. Posem un raig d'oli a la cassola. I una nou de llard. Salpebrem el pollastre, que hem demanat a la carnissera que ens el tallés en 8 trossos. Pollastre de pagès. Per les dues bandes. Si us agrada la cuina, amb aquest plat disfrutareu. I els vostres convidats, encara més. L'oli ja està calent. I afegim el pollastre. L'acabem de salpebrar. I l'afegim a la cassola. A foc fort, en un començament, perquè es marqui ben bé el pollastre, daurant-lo. Per les dues bandes. Un cop està daurat, el posarem a foc mig. Aquest procés durarà entre 20 i 30 minuts. Anem girant el pollastre un cop es va daurant. Retirem el pollastre.
Aquest plat el podeu fer amb menys ingredients o espècies, però complet té unes capes de sabors molt potents. Retirem també l'oli i el colem i posem el just per la ceba. I aboquem la ceba, tallada en juliana gruixuda. La ceba trigarà de 15 a 20 minuts en caramel·litzar-se. Mentrestant es cou, farem un farcellet amb el llorer, la sajolida i la farigola. I el lliguem. Posem els alls sencers a la cassola, o bé tallats pel mig. I la ginebra en gra. I el pebre negre en gra. I el farcellet d'herbes i la canyella. Els claus d'olor i la nou moscada. I 4 tomàquets. No massa grans i ben madurs. Retornem el pollastre a la cassola. I el suquet també. Està cuit per fora però cru per dins. Remenem perquè el pollastre es barregi amb les verdures. Farem un rostit ben potent. Hi posem una copa de brandi. Ip! Salut! I una copa de vi ranci. I els deixem reduir a foc fort. Ja hem remenat una mica. I un cop reduït hi afegim el caldo que cobreixi el pollastre. Tindrem el pollastre uns 70 minuts coent-se. Ho tapem i que arrenqui de nou el bull. Anem a fer la picada. Hem posat un polsim de sal i els alls picats. Així ens serà més fàcil. I això fem amb el morter. Ara hi posem les ametlles i les avellanes.
i 2 galetes o pa torrat. I continuem picant. I el julivert. I uns bocins de poma. I afegim unes cullerades de caldo per lligar la picada. En la cuina catalana, el dolç i el salat és una constant. Falten 20 minuts pels 70 minuts. I el primer que farem és desgreixar la cassola. Com el greix sura, traurem la capa superior de la salsa. Fixeu-vos amb la línia de greix que hem de retirar. Hem retornat el caldo desgreixat i posem les prunes. I les orellana. La presa de xocolata ratllada i remenem. I posem els pinyons. I la poma trossejada. I ho posarem al forn 10 minuts a 200 graus. Mentrestant, anem fregint les patates. Passats els 10 minuts, el traiem del forn i hi posem la picada. Primer hi posarem més suc perquè s'integri millor. També ho podríeu fer només al foc, sense utilitzar el forn, però el forn li dona un toc. La remenem i l'anem posant a la cassola. Sacsegem la cassola i retirem la canyella i el farcellet. I retornem la cassola 10 minuts més al forn. Posem la segona tongada de patates a fregir. I les traiem. Portem 70 minuts en total i traiem la cassola del forn. Ha passat 50 minuts al foc i 20 al forn. Acabar un rostit al forn és un plus. I afegim les patates i barregem.
quasi bé iguales que les que feia la mare. Però les de la mare eren millors. I fa una olor... Pollastre rostit amb patates. I res més a dir que... molt bon profit. Em trobareu a la cuina d'en Jaume blogspot.com.